Divendres i dissabte, una sèrie d'establiments de la Unió de Botiguers van acollir una iniciativa doncs, força interessant. Diferents infants van passar per les seves botigues per conèixer així l'activitat que tenen els botiguers, com és la vida darrere d'un taulell i l'elaboració de productes. L'any 2001, la Unió de Botiguers de Cardedeu i Cardedeu, un poble d'infants, van acordar col·laborar per al desenvolupament d'actuacions, activitats i campanyes dirigides a la consolidació d'un marc social que reforcés la relació entre el botiguer i la infància. Aquest any s'ha celebrat la 6a edició de Botiguers per un dia, adreçada a tots els nens i nenes d'entre 8 i 12 anys que vulguin ser botiguers per un dia a qualsevol de les botigues associades a la Unió de Botiguers. Estic aquí per lo de botiguer per un dia i estic en una panaderia, es diu El Llamí, i m'està agradant bastant perquè és divertit i m'agraden les pastisseries i m'han ensenyat a doblegar, a embolicar les coses, a pesar-ho, a cobrar, tot això. És bastant divertit. Tu no pots escollir, t'ho diuen i tu vas a aquest lloc i ja està. He après... Les talles de on van i tot. Hem posat els preus. Primer li preguntes si la vols ajudar o el vols ajudar i li preguntes quina talla busca o sí, quina talla busca. Llavors la busquem i si la té li donem. Fotos de carnet, totes les fotos, passar les càmeres de targeta als discs i estic aprenent a com funciona l'ordinador. Estic passant molt bé perquè hem fet moltes fotocòpies i m'he fet una fotocòpia de les mans i hem fet jocs i he fet un dibuix amb l'ordinador i he pres a tallar i després també he pres a apretar els botons perquè surtin les fotocòpies i ara estem fent una llibreta que hi puc ficar les fotos que vulgui i el nom de la forma que vulgui. S'ha de tancar això i aquí fiques la fotocòpia i van sortint per allà. Mira, Kiara, agafa aquell paper que hi ha allà a sobre. Fes una fotocòpia d'això. Maia s'agafa el got d'aquí perquè si no, si tens les mans brutes, el got es queda brut i tu quan veus doncs les agafes. I com ho fas per evitar-ho? El tens que agafar de baix. No, m'ha ensenyat a moure una baldufa que es gira i es posen dos serps, que són de ferro. Llavors es van movent. M'ho estic passant molt bé i he après una mica a fer anar la caixa i m'ha ensenyat totes les joguines. He après de passar per la màquina, ordenar els llibres. Ja està buit i que estava amagat per aquí i millor treure-ho. He après a fer cristalls d'ulleres, a donar-los la forma i a ficar-los al quadre de les ulleres. He venut unes ulleres i poca cosa més, però m'ho estic passant molt bé. 70 han sigut els infants que enguany s'han apuntat a gaudir de mitja jornada fent de llibreters, pastissers, òptics o fotògrafs.